surts a vegades de la platja i no veus quina és la sombrilla. Si t'has banyat amb ulleres o els hi ha anat un esquitx, millor les passes per aigües de l'aixeta. Hi ha la típica ullera petita de natació, que pot ser graduada. Si vols mirar sota l'aigua, doncs també aquesta ullera et permet. També hi ha les típiques màscares. Vidres més grans, que també es poden graduar. Hi ha un altre tipus de lents que no s'hidraten de la teva pròpia llàgrima, llavors evites que hi hagi tant risc d'infecció. L'ortoqueratologia nocturna, tu al matí quan t'aixeques i et treus la lent de contacte i pots veure bé sense necessitat ni d'ulleres ni de lentilles. David, tu tens miopia, no? Jo tinc miopia, sí senyora. I com ho fas per anar a la platja, a la piscina? Perquè entenc que no vas amb aquestes ulleres. No, jo no vaig amb aquestes ulleres, però jo per anar a la platja i a la piscina vaig amb ulleres, tinc unes ulleres de sol, una mica més antigues, i les faig servir. Per mi és el més còmode. M'has comentat que tu vas a ulleres d'aquestes més antigues, però ara algú... No sé, quines alternatives o quins altres tipus d'ulleres hi ha per algú que vulgui anar... que li agradi la platja i la piscina? Clar, quan tenim un defecte visual, quan tenim una graduació i necessitem les ulleres per veure-hi, perquè si no és el típic que surts a vegades de la platja i no veus quina és la sombrilla, que es diu, no? No saps on estàs i estàs desubicat, el parasol on està, no? Sí, sí. I quan és aquest cas, doncs va bé que ens hi puguem veure i llavors hem de portar algun tipus de correcció perquè situar-nos, no? Sí, sí, sí. Llavors, jo ja et dic, jo personalment he provat diverses coses, he fet diverses coses, però per mi ara actualment el més còmode és una ullera de sol que tinc més antiga, graduada, que em permet veure-hi bé, em banyo amb elles. I banyes amb elles, no? I si es mullen o no es mullen, doncs passa res, després les passo amb aigua normal, que tregui la sal, si estàs... Amb aigua normal, Això també és interessant, Sí, l'aigua salada fa malbé més ràpid qualsevol tipus de material, llavors si t'has banyat amb ulleres o els hi ha anat un esquitx, millor les passes per aigües de l'aixeta i així els hi treus la mica de sal i les ulleres no es fan tan malbé. Aquesta és la meva opció. Al portar ullera de sol també t'estàs protegint de l'ultraviolat, t'estàs protegint, no et molesta tant el sol, és una opció que per mi és prou bona. Però bueno, entenc que cadascú tria una mica l'opció que li és més còmoda perquè no tots som iguals. Altres opcions que hi ha, doncs, hi ha la típica ullera petita de natació, que pot ser graduada. Llavors, aquesta ullera es pot graduar tant amb graduacions iguals que venen ja muntades amb la mateixa graduació. Entenc que són aquestes ulleres així... Les de piscina. Les de piscina típiques, sí. Es graduen i amb això pots fer, o pots fer graduació personalitzada. Es poden fer graduacions amb la que tens a cada ull i així també t'has de posar les ulleres quan estàs fent l'activitat aquàtica i després no treure-te-les quan surts i vols caminar per anar d'un lloc a l'altre. Això permet veure-hi bé sense I també te permet enfonsar-te a l'aigua, no? I veure-hi a sota l'aigua qui li agradi obrir els ulls. Perquè amb l'ullera de sol que jo et dic, jo sota l'aigua... Això no es pot fer, això no es pot fer. Llavors, si vols mirar sota l'aigua, també aquesta ullera et permet. És pràctic i, per exemple, per la mainada va molt bé. Sí, és veritat, jo ho veig bastant per mainada, és veritat, és pràctic. Llavors, si fas, per exemple, alguna activitat una mica més busseig, coses així, també hi ha les típiques màscares. Màscares que són vidres més grans, que també es poden graduar. Aquests es poden graduar, també. Sí, i també pots fer qualsevol activitat aquàtica amb una màscara graduada i així també t'hi pots veure la mar de bé. La màscara no és tan còmoda si vas per la platja amb la màscara posada. Entenc que això és més per banyar-te durant el temps del bany i després vas a treure, perquè és clar. Per veure el parasol on està, amb la màscara. Tu has de canviar i posar-te les ulleres de sol a fora. Aquí està. Aquesta seria una mica les opcions en quant a ulleres. Seria el més pràctic. Llavors, jo veig a vegades gent, o comenten gent que es banya amb les lents de contacte. Això és recomanable? No és recomanable? No és gens recomanable. No és gens recomanable. A nivell científic no és gens recomanable. A nivell pràctic és pràctic. S'ha de reconèixer que és pràctic. Però, sempre corres una mica de perill, per dir-ho així, si et banyes amb lents de contacte. No ho hem de recomanar mai, perquè la lent de contacte, les toves sobretot, és un tipus de material que s'hidrata de la teva pròpia llàgrima. I si estàs en un entorn aquós, per dir-ho així, si estàs a la piscina o a la platja i et banyes i et va esquitxos i la lent s'hidrata de l'aigua del mar o... Que entenc perquè hi ha molts bacteris. Poden haver-hi bacteris, poden haver-hi diferents organismes que et poden provocar després una conjuntivitis. Llavors, per això no és adequat. Sobretot les lents de contacte que són
que duren un mes o que duren 3 mesos. Aquestes mensuals, no? Que tu vas mantenint i que les vas guardant i que després te les tornes a posar. Val. Que duren 3 mesos, duren mig any, duren un any, hi ha diferents tipus de durades, d'una setmana, hi ha diferents tipus. Si has de fer una mica l'índio, per dir-ho així, si has de És a dir, si ara dius, mira, jo ulleres no m'agrada portar-ne, prefereixo anar més còmoda, més pràctica i vull portar lents de contacte. Què és el més recomanable? No és recomanable cap, però si ho fas, fes servir les d'un sol ús. Que refusis el moment i que si s'ha contaminat no passi res. Lents de contacte diàries. D'un sol ús, sí. D'un sol ús. Llavors, en aquest cas, et fiques la lent de contacte i quan acabes de sortir de l'activitat aquàtica, millor te la treus, la tires i després et fiques les ulleres o una altra lent de contacte que sigui nova. Però hem d'intentar minimitzar l'efecte de portar la lent de contacte, més que res per seria recomanable ja treure-te-la de seguida després de fer l'activitat, no deixar-te-la durant tot el dia, allò que te'n vas al xiringuito, no? Després de fer la cerveseta. Això, no portar-la ja. Allargar-ho massa. Hem de ser realistes i hem de ser pràctics. Sí, no, evidentment. Jo soc optometrista i quan les meves filles eren petites per estar per elles, vigilar-les, jo portava lents de contacte a la platja i m'havia banyat amb elles i no passa res. I habitualment no passa mai res. Però és un risc que corres. Ja, però si es diu és perquè te trobes casos segurament després és un risc que corres, llavors s'ha de minimitzar qualsevol tipus de risc. Exacte. Llavors hi ha un altre tipus de lents que en aquest cas són més bones si les portes en l'aigua perquè com que són les rígides, les semirígides, no s'hidraten de la teva pròpia llàgrima, llavors no absorbeixen tanta quantitat de líquid, de l'aigua del mar o el que sigui. Llavors, d'aquesta manera evites que hi hagi tant risc d'infecció. Però és una lent que és molt bastant a l'ull quan parpelleges i si hi ha un esquitx o hi ha qualsevol onada o el que sigui, la lent pot marxar per allà on vulgui. Llavors, no és tampoc la lent gaire adequada perquè són força més cares i no és la millor opció. Ja veiem que costa una mica trobar l'opció adequada, a part de les ulleres, que seria el més recomanable. Lents de contacte no seria el millor. I llavors, no sé, hi ha alguna altra solució així que puguem... Per mi la solució més pràctica per la persona que no vol, que té un defecte i vol intentar d'estar a l'estiu o així, sense veient-s'hi bé sense el fet de portar ulleres, seria en aquest cas l'ortoqueratologia nocturna. Les ortocà? Les ortocà, això? Sí. Aquest tipus de lents són unes lents de contacte que també són rígides, però es fiquen durant la nit. És un tractament que es fa durant la nit. Les fiques quan vas a dormir. Aquesta lent de contacte el que fa és que s'apoya per la perifèria de la lent, s'apoya a l'ull, i el que fa és que ens crea un menisc llagrimal, ens crea un perfil de llàgrima, que el que fa és com un moldeig de la còrnia. I aquest moldeig el que permet és que tu al matí, quan t'aixeques i et treus la lent de contacte, hi pots veure bé sense necessitat ni d'ulleres ni de lentilles. És a dir, tu dorms amb aquestes lents de contacte, treballen durant la nit i després durant el dia tu te les treus i pots... I se suposa que es corregeix una mica la miopia. Es corregeix la miopia. La teva graduació. Jo això ho havia sentit que ho feien servir els opositors, no? A cossos de seguretat, sobretot. No sabia, veus, que es podia... O no havia caigut que es podia aplicar després en casos que... Bombers, ho fan servir també els opositors de Mosso d'Esquadra, aquest tipus així, que tens dues opcions, o t'operes o fiques aquestes lentilles, perquè hi ha unes normes de l'oposició que has de tenir un mínim de visió i si tens una graduació alta i no tens aquell mínim de visió, ho has de fer d'alguna manera per corregir-ho. Llavors, hi ha algun altre mètode? Et podries també pensar en operar. Si tens una certa edat, la cirurgia i l'ortocà fan una mica el mateix efecte, l'únic que la cirurgia el que fan és que amb un làser poleixen la superfície de la còrnia i és un tractament que és definitiu, no hi ha marxa enrere, per dir-ho així, i l'ortocà el que fa és un moldeig, també modifica igual que el làser la superfície de la còrnia, però si deixes de portar la lent, la còrnia torna a la seva posició normal. Però els dos, el principi és el mateix. Sí que l'ortocà es pot portar amb mainada jove, amb jovent, i la cirurgia no. La cirurgia necessites tenir ser major d'edat, en principi, entenc, i després I entenc que hi ha un estudi també previ de si et pots operar, t'han de fer unes proves, mirar una sèrie de característiques oculars, i si està tot bé, doncs et poden operar. Ja et dic, és una cosa definitiu. Definitiu vol dir que no hi ha marxa enrere, no vol dir que no et pugui en un futur tornar a augmentar la miopia. És a dir, no és que sigui per sempre, no? No, el teu ull seguirà evolucionant, tu seguiràs envellint, per dir-ho així, i poden haver-hi canvis.
canvis. Això està clar. I amb l'ortocar igual, l'únic amb l'ortocar, quan la deixes de portar, l'ull torna al seu estat normal. Bueno, és un tractament temporal, no? Sí. Sí. Val. Molt bé, doncs sabent això, digue'ns alguns consells així bàsics de cares ara a l'estiu, per qui ens agrada, o per la gent que té defectes de reflexió com la miopia i que li encanta estar a l'aigua i que li encanta banyar-se al mar, a la piscina, digues quins consells. Jo bàsicament diria que agafin una ullera de sol més antiga, graduada, i que la facin servir, que és el teu cas? Que és el meu cas. I intentar no utilitzar les lents de contacte en entorns sobretot aquàtics. Sí que pots portar lents de contacte si fas esport, a l'estiu, per passejar, però quan estàs en un ambient d'aigua, millor que no. I si ho fas, que acceptes de córrer el risc que pot haver-hi, doncs fer-ho amb una lentilla d'un sol ús, que te la treguis ràpid i la canvis. I després ja et puguis posar una ullera o una altra lent de contacte o el que convingui. Bàsicament això. Molt bé, doncs ja sabem una mica més sobre com anar a la platja, a la piscina, si tens graduació i poder gaudir, poder banyar-te, poder gaudir de l'entorn i poder i fer-ho amb seguretat. Això mateix. Molt bé, David. Doncs ens veiem, no sé, quina platja t'agrada a tu? A mi m'agraden molt les de llançar al Port de la Selva. A l'Empordà, molt bé. Doncs és maca. Sí. Doncs res, ens veiem al pròxim episodi. Perfecte, fins a la propera.